Hem vingut per quedar-nos. Us donem la benvinguda a l'Hem vingut per quedar-nos, un programa setmanal d'esports 100% dedicat als equips catalans i a les esportistes. I com cada setmana, estem amb vosaltres la Toñi Muñoz, la Yolanda Bacardit i l'Aida Àngel. Aquest cap de setmana teníem la finestra de seleccions pel que fa al futbol, fet que ens dona espai per comentar les previsions que tenim per la Champions. També parlarem del partit de la selecció catalana, Catalunya-Paraguai, i, com cada setmana, els resultats més destacats de la resta d'esports, la Champions d'hoquei, entre d'altres. Comencem la part de futbol amb la victòria indiscutible de Catalunya en el partit internacional de la selecció catalana contra Paraguai, un contundent 5-1. Sí, el partit s'ha disputat a Palamós i ha estat dirigit per Xavi Llorens. Un partit que hem de dir que feia 5 anys que no es produïa. O sigui, aquí... L'últim contra Xile. Sí, ens hem de posar una mica les piles, No només per fer partits, sinó també per generar ambient al costat. Hem de tenir en compte les convocades per a aquest partit, que hi havia 4 jugadores del Sevilla, 4 jugadores del Llevant Les Planes, 3 jugadores del Villarreal, 2 jugadores del Barcelona i després, amb una sola jugadora, la Reial Societat, l'EM Lleida, el Manchester City, l'Eibar, el Brighton, l'Europa i l'Espanyol. Destacar que els 5 gols han estat marcats per Arola Aparicio, Cristina Baudet, Maria Llompart, Fatou Kanté i l'exblaugrana Vicky Losada. A més, aquí Xavi Llorens ha estat bé perquè ha donat minuts a totes les jugadores. Potser han tingut en compte que és que feia 5 anys que no es tornaven a reunir. I, per exemple, la Leila no es trobava amb la Vicky Losada feia molt de temps. I fet aquest apunt i aprofitant que Paraguai estava en terres catalanes, això també ha donat de sí al Barça. Comandem llavors l'actualitat blaugrana. En l'actualitat blaugrana, amb aquest finestra de seleccions, 15 jugadores que marxaven del Barça a jugar amb les seves seleccions. Recordem, Rolfo va marcar el gol de l'empat contra Anglaterra en aquesta classificació per a l'Eurocopa 2025 i Espanya, que jugava contra Bèlgica i la República Txeca. Finalment, la Caroline Graham va ser baixa per una lesió muscular i pendent d'evolució que marcarà la seva disponibilitat. Igualment, la Itana i la Cata també van ser baixa per la selecció i no van anar. La resta de l'equip va fer un amistós contra Paraguai en la victòria del 7-0 que la Patri va liderar i van veure els primers minuts de la Llana després de la seva lesió. Recordem que el pròxim dissabte, el Johan, a partit de Lliga F contra el Villarreal. I el que dèiem a l'inici, aprofitant aquesta finestra de seleccions, que ens dona peu a poder tenir més minuts en el programa d'avui per analitzar les semifinals de la Champions. Així que avui hem volgut fer un repàs de com estan cadascun dels equips que han arribat a aquesta fase. Doncs comencem, tot i que ja estem habituades, comencem per les de casa, amb el Barça, més enllà de l'actualitat que acabem de comentar. Del Barça ja hem anat seguint tota la seva eliminatòria. Sí que el grup A va quedar primer amb 16 punts, el Benfica segon. Hem de recordar l'últim partit del grup amb el Benfica, 4-4, i a quarts de final l'eliminatòria amb el Bran, que amb un resultat final de 5-2, que es va veure com competien, un partit molt competit. Recordar que és la 6ª semifinal seguida del Barça, que iguala al Lyon, a l'Umea i al Wolfsburgo, i que primer hem de veure ara com arriben totes les jugadores de la selecció, del peron de les seleccions, i com s'afronta aquesta primera semifinal, el partit d'anada al Lluís Companys, el dissabte 20. Crec que el club i la plantilla en les jugadores donaran la importància que té aquest partit contra el Chelsea, el primer a casa, per anar una mica amb algunes garanties d'anar a Stamford Bridge a jugar la tornada, però que crec que estan posant el focus en el partit de l'any, aquest de semifinals de la Champions.
Tenim ja la Rolfo i l'Alexia a tope, no? I bé, és un equip que és el campió de la Lliga Espanyola, ara mateix primer classificat, a 12 punts del segon classificat, el Real Madrid, i les jugadores de Jonathan Girandes, la seva plantilla, doncs ja les coneixem, han anat seguint tota la temporada. I ja que hem comentat el Barça, seguim amb el seu contrincant, el Chelsea. Bé, el Chelsea, quina eliminatòria, no? Ve del grup D, en la fase de grups, que va quedar primer amb 14 punts, segon el Haken amb 11 punts. El grup tenien el Real Madrid i el París Futbol Club. El Real Madrid gairebé no ha pogut competir i bé, a l'eliminatòria de quarts de final es va creuar amb l'Ajax, 0-3 al camp de l'Ajax i 1-1 a casa del Chelsea, un total de l'eliminatòria amb 4-1. Respecte al joc del Chelsea, no és que no representa tant els resultats que té, vull dir amb la seva proposta, però clar, l'eficàcia, les prestacions de la plantilla, l'experiència de partits internacionals, les seves jugadores internacionals i la seva classificació, no? La fase de grups, que ha sigut una mica relativament fàcil, no? Al final és un equip a considerar i els antecedents que tenim és la final del 2021, no? A Gothenburg, la final de la Champions del Covid, no? Que va guanyar el Barça 4-0 allà a Gotemburgo, i l'any passat també les semifinals, no? Que amb els gols de la Graham, tant el partit d'anada com el partit de tornada. Suposo que el Chelsea ens tindrà ganes, ¿vale? També hem de destacar la llarga trajectòria de l'entrenadora, la Emma Hayes, no? Que creiem que voldrà acabar aquesta trajectòria en el club amb l'únic trofeu que li falta per aconseguir, la Champions, ja que sembla que canviarà d'equip i marxarà a la Lliga dels Estats Units. A la Lliga està molt igualada aquest any, el Manchester lluitant per la primera posició amb el Manchester City, i recordem que la setmana passada va perdre la final de la FA Cup contra l'Arsenal 1-0. De jugadores destacades, doncs, què t'haig de dir, no? Un munt de jugadores internacionals, començant per la portera la Musovic, de Suècia, que va fer un bon mundial a Austràlia. A la línia defensiva, la Carter, la Brandt, la Parisset, la Noruega Meljet, al mig del camp, la Ingle, la Leopold, el Reiten, Kabert, Kankovic també, i la seva estrella a la línia atacant, la Samker, que està lesionada de lligaments, però que en substitució van fitxar aquesta Mayra Ramírez, que jugava al Levante UD, no? Amb un traspàs considerable. També tenim la Macario, que s'ha recuperat de la lesió de lligaments, la Lauren James, per suposat, Kirby i la Caterby, no? Una superplantilla i que hem de veure que no estiguin gaire encertades contra el Barça. I ara els equips de l'altra eliminatòria. Eliminatòria totalment francesa en aquest cas, i aquí comencem pel Lió, que molts blaugranes és aquí també més trobar-nos a la final de Bilbao. Això és que t'inclous, Clar. Respecte al Lyon, doncs a la seva fase de grups, no? El grup B va quedar primer amb 14 punts, seguit del Brandt, que va fer, que es va creuar amb el Barça, una supercompetició amb 13 punts. Va aconseguir empatar amb el Lyon. El Lyon ha fet 2 empats contra el Praga i el Bram, i a l'eliminatòria de quarts de final contra el Benfica, al final, tot i el bon paper que ha fet el Benfica en aquesta Champions, tant en la fase de grups com l'eliminatòria contra el Lyon, al final ha dominat la qualitat de les jugadores en moments puntuals de l'eliminatòria. 1-2 al camp del Benfica i 4-1 al camp de Lyon, un parcial de 5-3 total.
l'eliminatòria aquesta al Lyon-Paris Saint-Germain seria el duel més disputat en la història de la Champions femenina, no? Domini total del Lyon en els enfrontaments contra el Paris Saint-Germain, tant en Lliga com en competicions internacionals, no? Moltes jugadores amb molta experiència del Lyon i traspassos, no? entre ells, entre el París, entre els equips francesos. A l'últim, el de la Diani, la golejadora del Paris Saint-Germain, que fitxava aquest any pel Lyon, que porta 7 gols a la Champions, màxima golejadora des de la fase de grups, seguit de la Salma i de la Graham amb 5. La Salma 6, Graham i Ada i Katoto amb 5. I bé, jo crec que per història i també per plantilla és un dels favorits, perquè tot i que no ens agradi molt la proposta del Lyon, però hem tingut l'experiència de jugar i perdre contra ells. I la bona notícia és que, bueno, a part de que el Lyon porta 8 Champions, en el rànquing aquest de títols aconseguits de la Champions, el Lyon amb 8, el Frankfurt amb 4, i ja amb 2 tenim el Wolfsburg, l'Umea, el de Suècia, el Turbin i el Futbol Club Barcelona. Van bé. Però que en l'actualitat aquest rànquing ja no hi ha tanta distància entre els 4 equips finalistes, no? Finalment. I res, a la Lliga doncs continua dominant, perquè ara van primeres amb 55 punts, segueix el Paris Saint-Germain amb 48, ja porten més 7 punts, no? I domini total a la Lliga. La seva entrenadora, la Sonia Pastor, que sembla o sona com una possible candidata a substituir a la Emma Hayes al Chelsea, hem de veure a final de temporada. I bé, de la plantilla, que hem de dir, doncs, començant des de la portera, la Edler, no? La línia defensiva, la Renard, la Vaca, la Batxà, la Mbok, Carpenter, l'australiana, al mig camp d'Abris, l'alemana, la guipuzcoana, la Damari Segurola, Van de Dock, Oran, l'americana, una superjugadora. Ja al davant tenim la Dumornay, d'Haití, l'Essomer, la veterana l'Essomer, Diani, la que acabem de comentar, l'Ada Herberger, que sempre està aquí, ja ens va colar aquell gol, no? A Turín, Cascarino, la jove Cascarino, que a mi també m'agrada molt, d'extrem. I bé, el que portem dient, no? Una superplantilla, i hem de veure que no tinguin tanta sort com altres partits, no? Que tinguin una mica més de dificultats de cada porteria. Però tot i que moltes persones també amb el Lió, tampoc es pot baixar la guàrdia amb el PSG. I bé, l'altre finalista, no? L'altre semifinalista, el Paris Saint-Germain, que es trobarà al Lyon a semifinals, l'etern rival, no? Sembla ser que tant en la lliga domèstica com en la competició europea. La seva fase de grups, el grup C, va quedar primer amb 10 punts, l'Ajax amb 10 punts, el Bayern de Múnich amb 7 punts i la Roma amb 5, amb una última jornada d'infart que al final deixava fora el Bayern de Múnich en els últims 10 minuts de partit, no? El campió alemany. L'eliminatòria de quarts, relativament fàcil si mirem els resultats, però que l'equip suec, el Häcken, ha competit molt bé. Va ser 1-2 al camp del Häcken i 3-0 al camp del Paris Saint-Germain, un total de 4-2 en l'eliminatòria en el resultat final. Bé, l'última victòria del Paris Saint-Germain a camp del Lyon en un partit de 90 minuts va ser, ja hem de remuntar-nos al 2014. O sigui que les estadístiques i la història no estaria amb el Paris Saint-Germain, però que tot i així té també una superplantilla, no? L'equip està dirigit per Jocelyn Pecher, fill, perquè el pare és el que portava l'equip abans i ha deixat el seu fill d'entrenador. I tenim moltes internacionals,
conegudes de França i d'altres equips com la Karchaoui, la lateral esquerra aquesta, que hem parlat alguna vegada en el programa, la Guillor al mig del camp, Groningen al mig del camp, la holandesa, Albert, la americana, Katutu, la Antonia Katutu, la davantera, Chawinga, la de Malawi, la davantera aquesta que molt potent físicament, i bueno, també hem de recordar que està Martens, la Lieke Martens, tot i que no acostuma a jugar gaire, però encara està en plantilla. Una altra semifinal apassionant, no? Que jugaran també l'anada al Lyon i la tornada al camp del Paris Saint-Germain. I fet aquest repàs de cada equip, quan i on es podran veure cadascuna de les semifinals? Doncs sí, en clau hi ha Champions femenina, no? El que estem esperant tota la temporada. Els 4 classificats per semifinals, no? El Barça, el Chelsea, el Lyon i el París, són veritables 4 tops europeus. Jo crec que qualsevol pot aconseguir passar a la final i fins i tot guanyar la final, sobretot per les plantilles i l'historial que tenen, no? Recordem que l'anada de les semifinals es juga dissabte 20 i la tornada el dissabte 27. El Barça s'enfrontarà al Chelsea a casa a la 1:30 al Lluís Companys i la tornada seria el 27 a Stamford Bridge. El Lyon, el partit d'anada el faria a casa contra el Paris Saint-Germain i la tornada al camp del Paris Saint-Germain a l'estat de los Príncipes, no? El diumenge 28 a les 4 de la tarda. I per complementar aquests partits es podran veure per DAZN i els del Barça també seran retransmesos per TV3. I dit això, us atreviu a mullar-vos? Us atreviu a fer una travessa, una porra, que es diu habitualment? Jo ja he mig fet la meva amb anterioritat, però vosaltres què dieu? D'una porra. Bé, al futbol no es pot dir... No m'agrada fer aquestes prediccions, no? I a més tenim 4 superequips com tenim, no? A les semifinals. En principi i final, a mi m'agradaria un Barça-Lyon a la final, pel significat històric que té el Lyon, no? I també pel partit de la revanxa de Turín, no? La final aquella de Turín, que ens van deixar glaçades amb aquells 3 gols. Segon, perquè la final és a Bilbao, representa que és a casa, i poder gaudir tots junts, no? Aquí a l'estadi de Sant Mamés. Però clar, primer hem de passar eliminatòria contra el Chelsea, que és una gran i emocionant eliminatòria. Jo hauria de ser prudent també, però si m'hagués de mullar, jo també m'hi jugaria que la final serà Barça-Lió, eh? Potser aquí ens està fallant que tenim ganes de revenja tots plegats. L'emoció. De fet, ara com ara, per això, si m'hagués de mullar, tinc el feeling o tinc més clara l'eliminatòria francesa que no pas la que juguem nosaltres. Però potser és que ja deixo aparèixer el meu culer patidor per aquí, però... O sigui, tens el Lió clar, però el Barça ai. Bé, crec que és favorit, però s'ha de jugar, com diu la Tonya. Doncs us ho agraeixo perquè avui sí que us heu mullat prou. Em pensava que em diríeu que no em podríeu o que no em sabíeu respondre. Aparquem així el futbol i seguim amb la World Skate Europe Champions League Women, on el passat cap de setmana es va jugar la segona jornada dels quarts de final d'aquesta Champions d'hoquei, en presència de 3 equips catalans. El Vilassana Cop d'Ivars, que va guanyar 1-3 contra el Telecable, i el Generali Palau de Plegamans i el Martinelli a Manlleu, que es van enfrontar entre ells i amb victòria de 5-0 per les de Palau. Els equips que passen a les semifinals són l'Sneca Fraga, la Corunya i els 2 catalans, Generali Palau de Plegamans i Vilassana Cop d'Ivars, que s'enfrontaran entre ells. Per tant, no tindrem segur final d'equip catalans. Sembla que ho hagin fet expressament, ens hem anat eliminant cada vegada, primer el Martinelli a Manlleu i ara després el Vilassana Cop d'Ivars contra el Palau. I ja que parlem de Champions, degut precisament a aquests partits, la jornada 21 de l'Hockey Lliga Iberdrola va començar dimecres passat i just en aquests moments està acabant amb el joc entre el Corunya i l'Sneca Fraga.
I com a resultats de la resta de partits tenim el Voltregà Movento Stern va empatar 2-2 contra el Vilassana Cop d'Ivars, Déu-n'hi-do aquest empat del Voltregà. El Martinelli a Manlleu va guanyar 3-0 contra el Cerdanyola fent energia. El Generali Palau de Plegamans va golejar 5-0 l'Igualada femení Grupo Guzmán. El Telecable, podríem dir que també va golejar 5-1 en aquest cas contra el Solideo Sant Cugat. El Benvibre va guanyar 4-0 l'Alcobendas i, finalment, el líder grip Mataró va guanyar 6-1 a les Rozas. Pel que fa a la classificació, tenim assegurades les dues primeres posicions, el Generali Palau de Plegamans primer amb 58 punts i el Telecable segon amb 52, però la tercera i la quarta posició dependrà del resultat en el partit que s'està jugant ara entre el Corunya i l'Sneca Fraga. Així que haurem d'esperar per saber si el Vilassana Cop d'Ivars es manté en tercera posició o és l'Sneca Fraga qui guanya aquest lloc aquesta jornada. Seguim amb el bàsquet, on ja ens trobem en la jornada 28 de la Lliga Femenina Endesa, i pel que fa als resultats dels equips catalans, el Barça CBS va perdre contra el Baxi Ferrol 78-69, victòria pel Cadí la Seu 68-63 contra el Movistar Estudiantes, i l'Espart Girona guanya també 90-57 contra l'Embutidos Pajariel Benvibre. Amb aquests resultats i a 2 jornades per acabar la Lliga regular, el Cadí la Seu, després d'una tercera victòria consecutiva, certifica matemàticament la permanència. L'Espart Girona continua quart en la classificació i al Barça CBS se li complica la Lliga. Sí, perquè ara mateix el Barça CBS està tan sols a un punt dels dos seguidors immediats, que queden 2 jornades per jugar, i a més aquestes 2 jornades són una contra l'Espart Girona i l'altra contra el Casademont Saragossa. Molt difícil ho té el Barça perquè per guanyar, hauria, però molt difícil ho té el Barça per guanyar un d'aquests 2 partits. En canvi, els equips que ara mateix estan per sota d'ells, que és el Celta Zorca-Recalvi i l'Espart Gran Canària, ho tenen millor. És molt fàcil que guanyin un d'aquests 2 partits, per tant, empatarien a punts. El problema és que el bàsquet average particular entre ells, el Barça CBS el té perdut. O sigui que ho té molt complicat ara mateix. Hauria de passar un miracle, clar. Doncs ho seguirem. En la primera Iberdrola de futbol sala es va jugar la jornada 24 en què l'Escorts UBAE va perdre 4-3 contra el futsal Alcantarilla. Només un gol a falta de 18 segons pel final del partit va impedir que puntuar en una pista supercomplicada. Ara l'equip marxarà a Màlaga per jugar la final a 8 de la Copa de la Reina, que es disputarà des de divendres a diumenge, i que la primera eliminatòria serà de quarts de final el divendres contra el Torreblanca Melilla. Molta sort a les catalanes. I acabem aquest apartat amb el waterpolo, que el passat dissabte va disputar la totalitat dels partits corresponents a la jornada 17. L'Astrapol Sabadell es va imposar contra el Catalunya 17-7, gran partit entre el Mediterrani i l'Assolim Mataró. El Mediterrani necessitava apretar per col·locar-se de cara en els play-offs, i les mataronines, que finalment van endur-se el partit 8-12, necessitaven no perdre l'estela del potent líder Sant Andreu aquesta temporada. El Sant Andreu està superfort. Segona victòria a la Lliga del Cimal Garrià al canoe, que va guanyar l'Atlètic Barceloneta per 8-9 en un partit molt igualat. El Sant Andreu, com dèiem, el líder de la classificació, va guanyar el Boadilla, que tot i no haver guanyat encara cap partit, es mereix un bon reconeixement per la batalla que va presentar. El resultat va ser de 9-18, el resultat potser no reflecteix aquesta batalla que va presentar. El Terrassa va posar terra de per mig amb la victòria de 9-22 amb el Sant Feliu, posant-se per davant del Mediterrani en la classificació, i per últim el Santa Cruz de Tenerife-Cheide va defensar bé la 6a posició enfront un Rubí que ho va posar difícil en un partit que va acabar en penals, i on les de les Illes van guanyar 17-16. I en la classificació tenim primer el Sant Andreu amb 49 punts, segueixen l'Assolim Mataró amb 47 punts, tercer l'Astrapol Sabadell amb 45 i quart el Terrassa amb 33. Això ha estat tot per avui, esperem que hagueu gaudit del programa. Ens tornem a escoltar dimarts vinent a les 9 del vespre o quan us vagi bé als diferents serveis de podcast. I acabem donant les gràcies a la Maria Pons per la música i veus i els serveis tècnics de Ràdio Mollet.